Crear fa un any de Jaume Sisa, que us diu que benvinguts a la nostra família. Fa una nit clara i tranquil·la, i a la lluna que fa llum als convidats van arribar i van omplir tota la casa de colors i de perfums. Veus aquí la blanca Neus amb pura grafita i els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, la Libra i en Gulliver. Tota la penya de Cap Roig, també.